El grau en Màrqueting i Comunicació Empresarial de la Universitat de Vic es caracteritza per estar perfectament adaptat a les necessitats i demandes actuals del mercat, per incorporar de forma progressiva a l'anglès, llengua dels negocis actualment, perquè treballem amb el mètode del cas, que ve dels Estats Units i concretament de la Universitat de Harvard a Boston, perquè treballem en grups reduïts, el qual fomenta i estimula notablement la participació dels alumnes i la seva proactivitat, perquè dintre del seu plan d'estudis hem incorporat les últimes tecnologies de l'entorn digital actual i, finalment, per al seu elevadíssim grau d'ocupabilitat. La demanda actual de professionals en màrqueting i comunicació és molt elevada i no existeix a l'atur. El meu consell com a coordinador d'aquest grau és: gradua't a la Universitat de Vic i treballa.